Sobre el coronavirus, saber que molts de vosaltres i nosaltres ho passarem. La majoria ho passarem d'una forma lleu, d'una forma fins i tot asimptomàtica, o sigui, no tindrem símptomes, però sí que hi haurà un grup important de gent que ho passarà de forma simptomàtica. O sigui, és a dir, que pot arribar a ser greu, sobretot en col·lectius vulnerables i sobretot en col·lectiu de gent gran, pacients que estan institucionalitzats en residències també, i per tant hem de ser molt estrictes amb les mesures que nosaltres podem realitzar d'aïllament domiciliari i de no sortir. Si us trobeu malament, intenteu trucar com a primera opció al vostre centre d'atenció primària. Els 3 ambulatoris estem habilitant línies telefòniques per intentar donar el màxim de sortida a tot el que ens consulteu, tant a nivell telemàtic per via La Meva Salut com a nivell telefònic, d'acord? Abans de venir a l'ambulatori, si us plau, truqueu per intentar buscar un espai en una consulta que sigui adequada per minimitzar el risc d'estar amb alguna altra persona a la sala d'espera i poder minimitzar el risc d'exposició a una persona que podria estar infectada. Per això